Doncs es treballaran molts aspectes tècnics, tant la respiració, expandir-la, no? Perquè a vegades la tenim com bloquejada, llavors també entrenar-la, llavors les cordes vocals, molt sovint no en traiem tot el funcionament que podríem treure-li perquè no estan del tot entrenades, no les tanquem bé. La projecció, la intel·ligibilitat del text, no? A vegades no ens donem compte i parlem massa ràpid o no fem suficients pauses com perquè la gent pugui assimilar la informació que estem donant. Penso que aquest taller pot interessar a professors, a locutors, a persones que a la feina hagin de fer presentacions en públic, gent que es dirigeix a grups, no? Monitors, gent que nota que la seva veu no rendeix com ells voldrien, potser van a discoteques però es queden afònics, no? Tothom que cregui que ha de millorar algun aspecte de la seva veu parlada.